Completament. Moltíssim. Totalment. Totalment. S'està demostrant dia a dia i cada vegada hi ha més reconeixements. Potser diria que hi ha més reconeixements a fora que no dintre casa. Moltíssim. Cada vegada més. Sí, són molt competitius a nivell internacional, sobretot els vins negres i els vins blancs de varietats autòctones. Sí, són vins tastats arreu del món i els vins catalans penso que al Japó, als Estats Units, ara també a la Xina, als països europeus per descomptat, no? Però sí, són competitius. Ens falta, però cada vegada més. Si la gent se n'adonés que el vi català té el potencial que té, si fins i tot tastés a cegues com tastem aquí, comparativament amb vins de l'estranger, o que ens demanen uns preus fins i tot que dupliquen i tripliquen el que es fa aquí. La comercialització. Primer, creure'ns-ho més, nosaltres mateixos, i segon, això, donar-ho a conèixer a la gent. Que quan vingui un turista a casa nostra sàpiga que està en un país de vins. Informar-se, deixar-se aconsellar, la humilitat, no pensar que som els millors, sinó que lluitar dia a dia, no? I intentar aprendre d'una mica tots, fora competències i més col·laboració. No, el que milloraria justament, potser això és per de formació professional, és la comunicació. Milloraria la part de màrqueting, de comunicació, sobretot la part de com ens comuniquem a fora, a l'exterior. Sí, sempre hi ha coses a millorar, possiblement la comunicació, l'apropament a la gent, fugir de l'elitisme o entrar en unes dinàmiques molt més fresques, i passar-ho bé i gaudir.